Aquest hotel es diu l'Hotel Barcelona. I està situat a Mallorca. Això és l'illa de Mallorca i nosaltres volem anar aquí a la Palma de Mallorca. I l'hotel tindrà pensió completa. I en total, tot, amb les 4, ens costarà 6.252 euros. Hem quedat a les 3:30 a casa meva per preparar totes les maletes i tot. I quan haguem acabat, prendrem un cafè i començarem a emprendre el viatge cap a Barcelona. Quants dies marxeu? 16 dies i 15 nits. Molt bé. Ja pronto el fes. I a les 4:30 sortirem. I com que és de nit anirem fent torns. Primer conduirà un, després l'altre. I tenim l'autopista gratis perquè tenim el tren de TAC. Després, quan arribem allà a l'aeroport de Barcelona, aparcarem el cotxe en el pàrquing de l'aeroport. I després pujarem a l'avió i a les 7 anirem cap a Mallorca. A les 7:30 aterrissarem a Mallorca, al costat d'on volem anar. I baixarem tot l'equipatge i tot i anirem a peu perquè està bastant a prop fins l'hotel. I l'hotel està situat a les playas a la playa de Palma, Que s'hauria un quart. i és un bar. Quan haguem preparat tota l'habitació i tot, anirem a prendre el sol i a banyar-nos. I hem vingut aquí per aprofitar els dies de vacances que ens queden i passar un rato al sol i a la piscina. I com hem vist que era tan tranquil, hem decidit anar aquí i tan bonic i hem decidit anar a aquest hotel. Alguna cosa més? I com torneu? I tornarem el 6 d'agost Correcte. i Amb avió. tornarem amb l'avió. I què fareu allà? Què fareu allà? Quan estigueu allà, què fareu? Passarem el temps a la platja, ens anirem de compres... Shopping? Anirem a visitar tot. I l'hotel té bar-restaurant, Piscina climatitzada, jacuzzi... esmorzars... Pensió completa? Sí, pensem. Jo tinc una pregunta. Que no heu pensat que no és gaire bona idea agafar un avió a les 7 del matí, perquè si vius a l'Empordà vol dir que a les 6 has de ser a l'aeroport, com a molt has d'agafar un tren, t'has de despertar a les 3 del matí. No hi havia cap avió una mica més tard? Sí, però volíem aprofitar ja que hi anàvem. Ja, i el temps ja hi era a les 12 o a les 4 de la tarda també n'hi havia. I vam pensar que aquesta era millor. Perquè per aixecar-se una mica aviat un dia no passava res. Sembla que són joves. Molt bé. Un aplaudiment per aquest jovent. Va.